Bon vespre a tothom. Jo sé que esteu tots molt tranquils aquí asseguts, però jo estic atacada. Així tot, no vos canvies lloc per res del món. És just aquí on vull estar. Crec que aquest faristol és el millor lloc on està avui vespre, així que si me faig molt pesada, cridauen els de seguretat, perquè acaben de dir que de ser breu i no sé si ho aconseguiré, d'acord? Perdona'm per desitjar-ho tant. Sembla un títol fet a posta per avui vespre, perquè si no, mireu que tenc a ses mans. Ses protagonistes dels meus contes tenen un desig enorme a dins que les fa moure's i crec que jo també tenc aquest mateix desig que me mou a escriure. Crec que és aquesta la relació que tenc amb l'escriptura. Voltes m'heu donat aquest espai, així que jo l'ocup, el vull gaudir, però també el vull aprofitar per donar ses gràcies a en els meus mestres de l'Escola d'Escriptura de l'Ateneu Barcelones, Olga Jornet, que sé que estàs per aquí, a Ferran Marc, Susana Camps, he après moltíssim amb vosaltres, estic superagraïda, i aquests contes no serien el que són sense la vostra mirada. Vull donar les gràcies a el jurat per deixar-me aquí tremolant de por, però sobretot d'il·lusió davant tots vosaltres. Vull donar les gràcies a Òmnium per la feinada, però en concret per avui vespre, per invocar un any més a Mercè Rodoreda amb aquests premis. I ja que en part estem celebrant la ficció, me vull inventar que sóc una espècie de sibil·la capaç de connectar amb la vida dels morts i que aconsegueix veure a Mercè Rodoreda, que està aquí, a Platea, entre nosaltres. Te veig. Te vull dir que te vaig descobrir quan jo tenia 14 anys en una lectura obligatòria de l'assignatura de català i que de llavors ja me vaig quedar enganxada. Ets referent, ets casa, ets una de les meves escriptores preferides i és un honor immens per mi guanyar un premi que dus teu nom. I ja per acabar, i si me permets, li vull dedicar aquest premi a la gent que més estim, Víctor, Ona, Ariadna, res, que tornem a casa i que necessito que m'ajudeu a trobar un bon lloc on posar aquest premi que llueixi. Vos estim i moltes gràcies.